Generaria un precedent molt perillós si permetem que les zones amb més poder adquisitiu s'agrupin i deixin de banda les zones amb menys poder adquisitiu, que és el que és exactament aquesta situació. Per què Bellaterra hauria de continuar sent part de Cerdanyola i què fareu perquè així continuï sent? Creiem que Cerdanyola ha de seguir sent el que és, Cerdanyola, amb tots els seus barris i amb tota la seva identitat. I, en segon lloc, culminar una modificació del conveni actual amb més competències cap a la MD de Bellaterra i amb més finançament, perquè al final creiem en el municipalisme, en la proximitat de les administracions i en aquest sentit el que volem és que la MD de Bellaterra tingui encara més eines i més finançament per poder tirar endavant polítiques. Vostè aquest matí ha acusat l'Ajuntament de Sant Cugat de ser deslleial. El que ens hem trobat és que l'Ajuntament de Sant Cugat en tot aquest temps no ha tingut cap voluntat de parlar amb nosaltres, cap ni una. Ho ha fet tot d'amagat, d'esquenes i de forma deslleial i ens hem trobat amb un informe el dia 7 de gener en el que, sense haver tingut cap voluntat de parlar amb l'Ajuntament de Cerdanyola, se situen favorablement a aquesta annexió.